Avui és un dia molt important per nosaltres perquè presentem un gran candidat a l'alcaldia, que és el Juan José. Tenim dipositades moltes esperances en Rubí. Rubí és un municipi, evidentment, de tradició molt d'esquerres, això és evident, però també és un municipi on el Partit Popular manté des de fa molt de temps una presència considerable que ens ha permès tenir un electorat fidel, i crec que ara mateix, com que estem en una època a Catalunya que vam viure una etapa difícil però que estem recuperant terreny, estic segur que serem capaços de fer-ho aquí també. Això és una competència democràtica i fa no gaire, entre els anys 2010 i 2014, el Partit Popular estava molt fort a tot Catalunya, també aquí, insisteixo, en un municipi d'esquerres, però també detectem una cosa: hi ha molta gent d'una sensibilitat més aviat d'esquerres que no comparteix en absolut el procés separatista, i més aquí a Rubí, i això significa que també poden tenir diverses opcions en l'àmbit més constitucionalista. No és que sigui una amenaça a Ciutadans, nosaltres evidentment tenim el nostre projecte i aquí serà una qüestió local. No crec que hi hagi cap candidat millor que el Juan José, per tant, jo francament estic molt tranquil en aquest sentit, no percebo cap tipus d'amenaça per part de ningú, sinó les ganes de fer una bona campanya electoral que té el nostre candidat. Remontando y pisando pueblo y convenciendo al ciudadano de Rubí y a la gent de Rubí de que Rubí ha de ser una ciutat de tots i per a tots i que primer han de ser els rubinencs. És una persona propera, que és una persona que serà capaç d'arribar fins i tot a veïns de Rubí que no comparteixen necessàriament la ideologia del Partit Popular, però que es trobaran en la figura del Juan José una persona d'aquelles que te la pots trobar al carrer, aturar-te, demanar-li un favor de l'Ajuntament, qualsevol tipus de pregunta, qualsevol tipus de consulta. Un regidor ha de ser així, i un alcalde, que és la seva aspiració, ha de ser així.